yo creo que la actriz o el actor se ha de conocer muy bien, ha de saber cómo se maneja corporalmente, cómo se maneja amb las seves propias emociones, cómo se maneja en relación con los otros, amb el seu propio ego, las seves propias inseguretats, las seves propias pors. Llavors hi ha un trabajo de introspección, des del meu punt de vista, que per mi, com a actriu, ha estat molt necessari per poder desplegar tot el meu potencial actoral, no? I pujar a un escenari i realment estar entregada a la història. I això és una miqueta el que la gent doncs em demana, no? Que em demana moltes classes que tinguin a veure amb aquest poder deixar-se anar d'una forma creativa i lliurement per poder expressar-se. Llavors, per sensibilitzar el cuerpo, simplemente yo toco la persona y la persona hace una reacción, solo eso, ¿vale? Sin mover, ¿eh? Només es reacción con el cuerpo. ¿Ves? Si yo te hago así, eso. Y vuelves, y yo te hago así, y vuelves, solo esto ahora, ¿vale? Després farem lo de que la persona repeteix el mateix moviment. Teatre i Consciència seria els cursos que jo dono, que són com el pilar on va començar tot, que toca doncs, tots els nivells de l'ésser humà, no? La dimensió corporal, la dimensió cognitiva, la dimensió emocional, la dimensió espiritual. Fem tot un treball de camp durant un any, però que també hi ha intensius al juliol per gent que vulgui conèixer una miqueta de primera mà el que dono, però el curs potent i més transformador és un curs anual de tot l'any. Doncs en aquest curs toquem totes les vessants per poder desbloquejar certs patrons de pensament conductuals, inclús a nivell del que sentim o com ho sentim, desbloquejar-ho, desaprendre-ho i poder reinventar-se d'alguna manera, no? Tornar a connectar amb un mateix de forma genuïna perquè deixem el personatge que portem a sobre, que és un personatge fals, és com una cuirassa que portem de protecció i tinguem la confiança de saber-nos humans i per tant de saber-nos vulnerables. Llavors connectar amb aquesta autenticitat. Me pidió decirte que me estabas molestando. Claro, y déjate afectar por eso. Claro, y ese delantal rosa, ¿verdad? Este delantal rosa, esa sonrisa tuya. Este delantal que veo desde que era pequeña, lo veo todo desde el día. Desde que era pequeña, que siempre lo llevabas. Claro, lo llevas y lo llevas, ¿no? Ojos abiertos, ocupamos el espacio. Eso, ahora todo, todo el cuerpo, la amplitud que yo necesito. Vamos, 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 vamos. El actor sobretot és cos, el nostre instrument és el cos i per tant el treball corporal és la base. Llavors tenim moltes formacions i molts professors i professores que treballen la consciència corporal, el moviment, diguéssim, en la creativitat, el com poder ser un ésser creatiu a través del moviment, a través de la dansa, com poder conèixer-nos des d'aquest llenguatge tan abstracte, sense paraules, perquè el cos és el que conté totes les nostres vivències, totes les nostres experiències, també les nostres ferides i també els nostres traumes, no? Com nosaltres podem posar en moviment això, com podem obrir-ho sense espantar-nos, sense tenir vergonya de mostrar-ho. Ah, això, molt bé. Supersensitivo. Como te lo ha dicho ella, eres mi prima. La prima a la que no le caigo nada bien. Sí, me acuerdo aquella comida familiar, no nos vemos mucho porque tú, pues, eres muy olvidada. També fem cursos d'improvisació teatral per poder-nos deixar anar, per poder jugar, per poder connectar amb els impulsos més primaris. O sigui, és d'una manera com deixar anar la ment que ens pesa tant en el dia a dia i on tot està en el control i en el voler fer les coses bé, perfectes, correctes, tornar-nos gamberros i gamberres des d'un lloc cuidat, això sí, des d'un espai molt protegit, i des d'aquí aquest goig, aquest gaudir de la llibertat que em dona deixar anar el meu cos lliure, no? Com a conseqüència, evidentment, té uns efectes terapèutics i sanadors, però no és l'objectiu. L'objectiu no és fer un teatre terapèutic,
L'objectiu és aprofitar les eines del teatre perquè tu tinguis una vida més plena, més creativa, més genuïna, més autèntica. I com a conseqüència vas obrint i vas netejant i vas sanant certes coses. Jo cerraré primero los ojos para vaciar todo, todo. Expectativa, miedo, el tengo que hacerlo bien, el tengo que hacerlo mal, el todo fuera, ¿vale? Porque en el momento que abra los ojos, lo único que existe es ella, ¿vale? Y la sensación que me produzca.